El conductor de tot aquest programa, d'aquesta programació, que és aquest aspecte solidari, que és el primer any que posem en marxa aquesta plataforma. Una plataforma, com deia a l'inici, que neix amb voluntat de sumar i que el que pretén, en definitiva, és coordinar els esforços que moltes vegades fan entitats i persones individuals en una única direcció i vincular l'Ajuntament en la forma d'aportar de manera eficaç l'ajuda a les famílies de la ciutat de Gavà que així ho necessiten. Volem, en definitiva, que la ciutat tingui un banc d'aliments unitari i que des d'aquest punt de vista puguem, durant els propers mesos, no es tracta tan sols de treballar en campanya, sinó que es tracta de treballar durant tot l'any 2013 per garantir aquests mínims que volem garantir a la nostra població, fonamentalment a aquelles famílies que ho estan passant malament, i va des de les beques menjador, passant per aquestes ajudes en aliments o d'altres fórmules que anirem encetant durant l'exercici durant l'any de 2013. Hem posat en marxa, dintre, com deia, d'aquest pla de promoció econòmica de la ciutat, una campanya específica que tindrà com a objectiu això, el foment i animar a la compra als comerços i als establiments de la nostra ciutat. Sota aquest lema del Vinga Gavà, Compra Gavà, Vinga Gavà, el que volem posar en valor és aquesta diversitat i la qualitat que ofereixen els nostres comerços i els nostres serveis i la restauració de la nostra ciutat. També posar en valor la professionalitat dels professionals, dels comerciants i també la proximitat.